Avui estem fent la celebració de la 9a Fira Capravo de productes de proximitat del Camp de Tarragona i és una manera de promocionar aquest producte de casa nostra. És important que Capravo organitzi aquest tipus de fires aquí al nostre municipi, a Altafulla, per recordar-nos la importància del producte local, del nostre camp i de la nostra terra. Aquesta iniciativa de Capravo encaixa perfectament amb les iniciatives que té el Departament de promoció de productes de proximitat i productes IGP i DOP. Per nosaltres és una gran oportunitat que tot aquest públic pugui gaudir i tastar aquests productes que després podran adquirir dintre de Capravo. Evidentment, Capravo és el primer supermercat, gran superfície, que va apostar pels productes emparats en segells de qualitat, amb DOP i IGP, i per tant avui aquí a Altafulla, però a totes les tendes de Capravo els podem comprar i la veritat és que el consumidor cada dia l'està comprant més. A Capravo fa 12 anys que tenim com a eix estratègic el producte de proximitat per comarques. És per nosaltres superimportant donar impuls a l'economia de proximitat i poder apropar al client final tot el que es produeix al costat de casa seva. Avui a Capravo d'Altafulla tenim 22 productors que han vingut a fer-nos costat amb aquesta iniciativa. Nosaltres som productors d'aquí d'Altafulla, fem entre 10 i 11 varietats de tomàquet durant la temporalitat. Estem al costat del mar, el produir aquí a Altafulla, i l'aigua és molt salina, llavors fa que tots els nostres productes siguin més dolços. Quins vins teniu de nous? Mira, aquí tenim dos conques de Barberà, són vins nous, on diuen 3 priors. Tenim el blanc amb macabeu i parrellada i el negre amb trepat i merlot. Trepat és una varietat autòctona de Conca Barberà, que té molta personalitat. Com són aquestes olives? Com es diuen? Nosaltres som una empresa petita de Terra Alta, que es diem Blai Peris, i treballem sempre amb productes naturals. Aquí tenim els nostres productes, que són productes de la terra, i després aquí tenim una altra gamma amb productes que són d'Andalusia. Però sempre treballem sense conservant ni colorants. I aquests productes els podem trobar dintre? Sí, tots aquests productes estan aquí dintre del Capravo, perquè com que aposten per gent de la terra, els tenim aquí dintre. Per nosaltres és molt important que tot aquest producte que trobem aquí a fora es pugui trobar durant tot l'any. Per això valorem molt que Capravo hagi apostat per aquest producte de proximitat, a part de que és una promoció que ens està ajudant molt. Capravo, al moment que té el seu aparador en productes DOP i IGP, està ajudant a la continuïtat, sobretot, del sector. En aquell sentiment, en aquella proximitat, en aquell origen, en aquella tradició, això no té preu. Aquesta Fira d'Altafulla ha sigut un èxit. Una altra vegada tots els col·laboradors han participat molt gustosament i és un privilegi estar aquí. Valorem la jornada molt positivament i contents de tenir una gran superfície com és Capravo, que pensa en producte local i de proximitat aquí a Altafulla.